Doncs no sé si hi ha encaix o no. Carles Campuzano, de fet, en el seu llibre, que ja té unes setmanes, uns mesos, parla de desconnexió, una desconnexió anunciada. No sé si hi ha encaix. Ja veu ara mateix que Susana Díaz i Javier Lambán li diuen al president Rajoy que, en fi, l'animen que convoqui el Consell de Política Fiscal i Financera perquè ell és el president de la Generalitat en funcions. Miri, fa anys que els partits polítics espanyols han decidit que no ens volen convèncer de que pertany a l'estat espanyol sigui la millor opció que tenim. Al contrari, l'opció que han pres en aquests darrers mesos és donar-nos encara més raons per defensar l'estat propi i la independència. I quan escoltes aquest tipus de manifestacions del senyor Lambán, et sorprèn, no? O ja no ens sorprèn, però vaja, que el Partit Socialista, que els governants d'Aragó demostrin aquesta manca de respecte, no als independentistes, sinó al conjunt de la ciutadania de Catalunya, a mi em sembla que és l'expressió de la decadència del Partit Socialista Obrer Espanyol com a alternativa al Partit Popular. Avui, en termes del model d'estat, la consciència fonamental entre el PSOE i el PP és molt evident, no? I sí, evidentment, crònica d'una desconnexió anunciada. El títol del llibre ve del primer article que publico jo en una revista, El Siglo, un recull d'articles d'aquest llibre, que és de setembre de l'any 11, per tant, tampoc és cap sorpresa el que estem vivint. Allà ja ho deia, després farem referència al llibre. En tot cas, estava pensant que amb aquest Consell de Política Fiscal i Financera la pròpia Generalitat, abans de ser intervinguda, ja renunciava a tenir un paper senyera o motor. Ha dit, en tot cas, que es tiri un altre del carro perquè consideraven que tampoc no acabava de funcionar aquest Consell. Sí, durant molts anys el debat sobre el finançament autonòmic s'ha liderat des de Catalunya. I, de fet, els sistemes de finançament autonòmics han intentat respondre a les demandes que plantejaven des de Catalunya, amb un èxit molt limitat. En el fons, el gran problema que no s'havia resolt al llarg d'aquests anys era el del dèficit fiscal, que, malgrat les millores que s'introduïen, no s'acabava mai resolent. I el govern anterior va optar per creure que en aquesta discussió Catalunya no havia de liderar aquest procés. Una altra cosa és que en la fase que s'entrarà en els propers... Perquè hem de recordar que el govern espanyol està incomplint la LOFCA. Fa anys que aquest sistema està esgotat. Es ve prorrogant el sistema vigent. Sí. I, a més, les condicions econòmiques avui són molt diferents i això perjudica greument els serveis públics, no només de Catalunya, sinó els serveis públics del País Valencià i de les Illes Balears. Per tant, toca que hi hagi un nou sistema de finançament i quan toqui estic segur que el govern de la Generalitat hi dirà la seva. En tot cas, potser també és una manera de pressionar perquè hi hagi govern a Catalunya. Jo tinc la sensació a vegades que la senyora Susana Díaz, el senyor Lambán o el mateix govern espanyol se sentirien molt còmodes amb que es perllongués de manera indefinida aquesta situació. El 155. Sí, el 155. Perquè, entre altres coses, durant tots aquests anys, qui ha posat sempre en escac el model d'estat ha estat des de Catalunya. L'absència de Catalunya o l'absència d'un govern de Catalunya, ja amb un perfil sobiranista, nacionalista, fins i tot en temps del tripartit, l'absència d'aquest govern facilita molt la vida justament als plantejaments que hem escoltat en aquesta peça. Dongui'ns alguna clau que potser vostè té i nosaltres no, sobre això, sobre aquest joc de retrets entre el jutge Llarena i el ministre Montoro, sobre si hi va haver malversació o no per part de la Generalitat l'1 d'octubre. Miri, és que és greu, no? O sigui, en aquests moments estan contradient-se les afirmacions del senyor Montoro, que des del mes de setembre de l'any passat ens diu que té controlades les finances públiques i que no es mou un euro sense el seu permís, i el jutge Llarena, que construeix una acusació de malversació de fons basada, bàsicament, en els informes de la Guàrdia Civil. Jo crec que les afirmacions del senyor Montoro, si ens les hem de creure, desautoritza absolutament l'auto de processament del senyor Llarena. Jo fa un dia vaig convidar-lo a que retirés l'euroorde que té plantejada a Alemanya per evitar el ridícul, i crec que als jutges alemanys els farà difícil d'entendre que el ministre d'Hisenda digui públicament el que està dient per justificar l'existència o no d'aquest delicte de malversació. El que és cert també és que l'opció del govern dels jutges pel que va optar el president Rajoy per intentar fer front a la situació a Catalunya està fracassant.
està fracassant perquè l'opció de la judicialització fa encara més difícil la solució política que en qualsevol cas necessita una qüestió com la que en aquests moments existeix entre les relacions de Catalunya amb l'Estat. La setmana passada tenia vostè a la sessió de control, hi havia el ministre Rafael Català, justament un debat a propòsit de si els detinguts a les presons d'Estremera, de Soto del Real, del Calàmico, són presos polítics o no. I va haver aquest moment que ara recordarem, el dels llaços i les ofenses del llaç groc, que el ministre justament mantenia un cara a cara amb vostè. En todo caso, señoría, tiene usted mucha suerte. Es usted una persona afortunada, porque usted puede venir a esta Cámara con ese lazo que es ofensivo, porque dice que hay presos políticos en España. Usted dice que hay presos políticos y no hay presos políticos en España, señoría. No hay presos políticos en España. En España hay políticos presos. Y usted puede venir aquí a decirlo tranquilamente. Y, sin embargo, hay otros que en Cataluña no pueden hablar ni pueden pasear porque les amenazan, les escrachan. Sí, señoría, sí. I les pinten en sus cases. El llaç groc que porta ara mateix a les mans, que li resultava ofensiu al ministre. No sé si per això després veurem imatges del congrés d'ahir, la rebuda del president de Portugal, cantant Grândola Vila Morena, i en aquest cas amb clavells grocs, no sé si també va sonar com una ofensa, però en tot cas dèiem que justament avui Jordi Turull, per exemple, sí que es queixava que el jutge l'ha fet un pres polític. Miri, en la sessió de control, el diputat, i vostè ho sap bé, per desgràcia no pot respondre al ministre un cop, perquè a mi se tanca. Ho sé bé, perquè he sigut corresponsal a Madrid. Ho sap bé. No per dir perquè hagi sigut ministre ni diputat. No ho descarti, no ho descarti. Les dues coses. Però el que és cert, i sempre en aquest tipus de debats et queda amb les ganes de contestar-li, no? És clar, quan tens persones a la presó des de fa 6 mesos, el que és ofensiu per a centenars de milers de ciutadans de Catalunya és aquest fet, que hi hagi persones innocents a la presó i que s'estigui fent una aplicació de la presó preventiva provisional absolutament injustificada. I a mi sovint, col·legues seus de Madrid, en entrevistes amb mitjans, em qüestionen l'existència de presos polítics. I jo acostumo a respondre, escolti, no són presos comuns? O sigui, no estan allà per haver robat, per haver assassinat, per haver fet un desfalc. Estan per raons polítiques, I la darrera vegada que l'estat espanyol es va jutjar algú per un delicte de rebel·lió, es va imputar algú per un delicte de rebel·lió, va ser arran del cop d'estat el 23 de febrer. Té alguna cosa a veure les votacions del 1 d'octubre, les manifestacions que s'han produït a Catalunya, amb disparar en el Congrés dels Diputats, en desplegar els tancs per la ciutat de València? Això també és ofensiu. O sigui, és ofensiu que se'ns compari en aquesta violència. I ahir sí, ahir vam fer un acte que jo crec que va ser bonic i que li haig de dir-li que als portuguesos els hi va agradar. Sí, aquest és el moment. Señorías, se levanta la sesión. Muchísimas gracias a todos. No eren els cors de claver, també s'ha de dir. No, hem de millorar-ho. No havíem assajat i ens faltava. Però va ser un acte bonic. Vam voler exhibir els clavells grocs perquè la simbologia del clavell, de la Revolució Portuguesa, i tenyís de grocs per expressar aquesta demanda de llibertat dels presos i, a més, amb un missatge que buscàvem la màxima complicitat amb Portugal. Jo crec que els catalans en general ens cauen bé els portuguesos. De joves dèiem allò que l'autonomia que ens cal és l'autonomia de Portugal, i li puc assegurar, jo després vaig anar a una recepció que oferia el president de la República, el Pardo, per cert. El Pardo. Sí, i algunes converses van ser interessants amb alguns ciutadans portuguesos que van entendre perfectament aquesta expressió que vam fer. De fet, hi ha hagut un debat també, em sembla, al Parlament portuguès, a propòsit de la situació que es viu a Catalunya. D'aquí ve també aquest canvi d'actitud que hi ha hagut per part d'això de Jordi Turull, d'Oriol Junqueras, de Raül Romeva, de Josep Rull, de tots els empresonats davant del jutge. A què es deu aquest canvi?
Jo sóc poc partidari de jutjar les estratègies de defensa dels advocats i dels encausats. Cadascú administra aquesta situació de la millor manera que creu que és possible. El que sí li haig de dir que pels que tenim amistat i per la gent que coneixem hem de sentir molt orgullosos de que hi hagi persones que pels seus ideals estiguin disposats a assumir aquestes conseqüències. La setmana passada estava la Carlos III amb un grup d'estudiants de Ciències Polítiques i de Dret de 18 anys que em van convidar a parlar d'aquesta situació. I una de les preguntes que em planteja un jove, diu, però escolti, com és que aquests senyors estan a la presó per les seves idees? Ho fan per les seves idees? És que un polític pot fer això d'aquí? I quan tu li expliques que el recorregut, les biografies d'en Joaquim Fort, d'en Jordi Sànchez, d'en Josep Rull, d'en Jordi Turull, d'en Jordi Cuixart, que des dels 17, 18, 19 anys estan en aquesta causa, impressiona. Jo crec que el sacrifici que avui estan produint-se amb tota aquesta injustícia té una càrrega política enorme que fa que també siguin percebuts com a presos polítics, efectivament. Dues qüestions més. Senyor Campuzano, hem fet referència en aquest debat avui en què hem obert el programa a propòsit de la desmobilització d'ETA o de la dissolució d'ETA i de la reforma d'aquest delicte sobre què és terrorisme. Es deia, Convergència i Unió es va abstenir i es va modificar la llei amb els vots del Partit Popular, de PSOE, però també amb l'abstenció de Convergència en aquell moment. Convergència... És bo recordar una cosa, no? La ruptura entre Unió i Convergència es produeix en el debat de la presa en consideració d'aquesta proposició de llei. Per què? Perquè Unió va votar a favor de la presa en consideració, Convergència ens vàrem ja abstenir la presa en consideració. Es produeix aquella reforma en el context d'un atemptat que hi ha hagut, crec recordar, a Londres, en el que el govern espanyol anuncia el pacte anti-jihadista, vol reforçar la lluita contra el terrorisme, i en aquell context es produeix una reforma que afecta diversos aspectes, entre ells en aquest d'aquí. En la presa en consideració ens vam abstenir, es produeix la primera votació diferenciada, amb una certa tensió en aquests moments en el grup parlamentari, i durant el tràmit parlamentari, Convergència i Unió, també els d'Unió, vam presentar esmenes a l'article en qüestió. I, per tant, a l'article en qüestió ens hi vàrem oposar. En la votació final del conjunt d'aquella reforma és en la que ens vàrem abstenir. I justament un dels arguments que insistíem nosaltres en aquesta crítica que fèiem a la nova configuració d'aquest Codi Penal, i allà hi ha les intervencions de Jordi Jané, el que després fou conseller d'Interior, fou el ponent d'aquella llei, era justament advertir que el tipus s'obria tant que permetria situacions d'abús, com per desgràcia s'estan produint-se amb els CDRs o amb aquests nois d'Alsàssues. L'altra qüestió ve de Berlín, al marge de la desconnexió. En tot cas, vostès plantegen, la reunió que han fet en aquest cas els diputats del Parlament de Junts per Catalunya, on també hi ha gent del PDeCAT, que la candidatura de Carles Puigdemont és viva, però tenint en compte que vostè és més a Madrid, ja deu intuir que el Constitucional deuen estar esperant que es faci aquesta votació. I no podem permetre que aquest tipus de decisions les normalitzem. O sigui, el senyor Puigdemont, el senyor Sánchez, el senyor Turull gaudeixen de tots els seus drets com a ciutadans que van ser elegits en unes eleccions el passat 21 de desembre. I en aquests senyors no se'ls pot lliurar dels seus drets polítics, perquè prenent-los els seus drets polítics, estàs prenent els drets polítics de les persones que es van escollir com a diputats. Per tant, escolti, estem trencant el principi bàsic de representació política. Per això, el Comitè de Drets Humans de Nacions Unides, en el govern espanyol, li diu, escolti, en l'estat espanyol, li diu, escolti, prengui mesures cautelars mentre jo no prenc la decisió sobre el fons de la matèria, per garantir el compliment del que està previst en la Convenció de Drets Civils i Polítics en el seu article 25, que justament parla d'aquests drets polítics dels ciutadans. Això no ho podem normalitzar. Una altra cosa és que tenim l'obligació, justament per respondre al mandat democràtic, que hi hagi govern a Catalunya. Diem que en aquest llibre, i amb això acabarem, Carles Campuzano, Catalunya, una desconexión anunciada, crònica de 6 anys des d'un escaño, editat per Ediciones del Siglo, on allà vostè ha anat fent observacions, aquest relat des del 2011, on vostè ja deia certificava la desconnexió de Catalunya el 2011, i en tot cas diu que us pregunteu si som davant del pitjor dels escenaris possibles. No sé si aquest escenari ha passat o s'està movent, o l'actualitat política és tan dinàmica que el que queda escrit retrata el que es viu en aquell
precís moment, instant, i ara l'escenari pitjor ha passat o encara som en aquest escenari? Estem en el pitjor escenari. És en l'escenari en què les possibilitats de la solució política avui no es perceben. I quan vam començar a fer aquests articles de la revista El Siglo, l'esperança que teníem és que la demanda democràtica de la ciutadania de Catalunya trobaria una fórmula política que permetés canalitzar-la. Ens hem situat en la concreció del xoc de trens. El famós xoc de trens és en l'escenari en què estem instal·lats, que no ha resolt res, ni el 155 ni la repressió judicial han resolt res. La qüestió catalana continua vigent en tota la seva força i dimensió, i per tant no hi ha sentiment de derrota. Hi ha la convicció de que s'ha de persistir. Doncs moltes gràcies, Carles Campuzano.